Molt bé. I aquesta va més lligada a la resposta a la Constitució. Sentir-se membre d'un país és contribuir, no se t'hi posi ni tu a casa, no? Per tant, aquest fet cultural de fons, com creus també que aquest temps, per fonamentar aquest nou estat, podríem nosaltres contribuir a que s'estenés més i es retornés una mica als orígens a fons del que és la República i els colons. Sí, escolta, jo estic tentat de dir-te per què no puges i jo vaig a escoltar. Perquè, bravo. Segur que diries coses millors. Escolta, l'educació és una eina social de primera necessitat des de sempre. Hem tingut la fortuna, la sort, de que a Catalunya l'educació ha sigut sempre una punta de llança importantíssima a la societat. Sempre que hem sigut un poble lliure, l'educació ha ocupat un aspecte cabdal de la nostra evolució com a societat. Això, fins i tot en els foscos anys, les poques entitats que tenien una mica d'autonomia, com l'Ajuntament de Barcelona o ja abans, procuraven sempre estar en el lloc de progrés de tots els conceptes que a Europa hi havia sobre l'educació i es va aplicar. L'Escola del Mar i altres exemples que hi va haver durant la República i que va començar abans de la República van ser exemples fastuosos de com la societat catalana intentava anar endavant i ocupar espais de progrés en el... Jo crec que això, tu estàs com... m'has insinuat que això estava una mica malament. Després de passar el que hem passat, i 50 anys de foscoria absoluta, jo trobo que Déu-n'hi-do on estem. I fixa't que és tan important el moviment social a l'entorn de l'educació que en aquests últims anys on el govern català ha pogut actuar sobre coneixement, universitats, etc., avui ja una altra vegada les nostres universitats tornen a estar en el primer rang de les universitats europees. Això per què? No només per l'encert o no d'un conseller o l'altre, sinó perquè a la nostra societat educació vol dir cohesió social, vol dir progrés social, vol dir futur, etc. I jo crec que això no s'ha perdut. Ara, tot això és el que ha de definir la propera societat que estem creant i jo diria que en aquest procés constituent que iniciarem molt aviat això d'ocupar un lloc primordial. Em sembla que et diria que fins i tot des del Parlament forma part de les oracions de tots els diputats. Uns perquè sabem i som conscients de la seva importància i els adversaris també, perquè som conscients de la seva importància. I fins ara en el Parlament ja s'han tingut algunes opcions de Ciudadanos i del PP que precisament van en aquesta direcció. O sigui, ells són molt conscients de l'important que és i per tant intenten d'alguna manera vindre a rebassar possibilitats de realització. La segona qüestió que em deies, no sé si he contestat bé aquesta, però vull animar en el sentit que hi ha una plena consciència de la importància del paper i en aquest procés constituent això ha de ser pedra, allò, tu ets pedra i sobre la pedra, doncs ha d'ocupar aquell lloc primordial. Després m'ha dit, quina era la segona? M'ho pots recordar? No, ostres, és que el que has dit bonica és fantàstic. És fantàstic. No, és que és això. I en teoria, pel que jo conec, saps que hi ha... Això se n'ocupa directament el Junqueras i en Salvador i una colla de gent que això ho té també
Malauradament, després de parlar tu, es dirà tributs, tributs de Catalunya. Què podem fer? Ningú en el govern vol demanar sacrificis a ningú. Volem que tot això sigui possible des del treballar quotidià, des de la normalitat social quotidiana, etc. Per tant, se parla sempre de la llei de transitorietat, que jo pronuncio molt malament, perquè es pretén que tots els avenços que fem siguin recolzats legalment i no hem de demanar ni a funcionaris ni a ciutadans, ni a mestres ni a policies que facin heroïcitats. Perquè si ho fem tots junts i amb una força democràtica important, no caldrà. En teoria, un dia se'ns dirà ja podeu fer la declaració en els tributs de Catalunya. Jo us diria que una manera de facilitar aquest dia és donar les nostres dades fiscals. Sí, hi ha una pàgina web, Tributs Catalunya, em sembla que has d'entrar això, hi ha una pàgina web on hi ha un portal on cada ciutadà de Catalunya pot donar les seves dades fiscals. Donar les seves dades fiscals és tan senzill com donar una sèrie de números sense importància, ni tan sols presentar la declaració anterior, precedent, i allà agafen... Això representa que si mai, que quan arribi el moment hem facilitat la feina a Tributs de Catalunya. Però jo no... Pel que veig, des del govern, que és en aquest cas qui està muntant tot això, no hi ha cap pressa ni cap necessitat de demanar res especial a la gent. També t'he de dir que m'has tocat dos temes, també és tema cabdal, evidentment. La situació econòmica de la Generalitat és un desastre. És un desastre perquè portem dèficits acumulats, calculats segons uns paràmetres en 16.000 milions a l'any i l'altre calculats en 12.000 milions a l'any, depèn de dos tipus de funcionament que es fa, només multiplica i és espantós. I aquest és una dels llars importants que tenim. Val a dir que s'hi està treballant molt i amb ganes de funcionar. Aviam, com que el micro no funciona,